Avui a Contraportades, moment d'analitzar l'actualitat política santcugatenca del passat mes de març i ho fem amb Pere Soler, portaveu i regidor del Partit Socialista a Sant Cugat. Benvingut, Pere. Moltes gràcies. En l'últim ple municipal vam veure com presentava una moció, concretament la del contracte de serveis de publicitat i informació institucional sobre activitats i serveis municipals. Finalment va ser retirada. Per què va ser retirada? Va ser retirada perquè no tenia possibilitats o de prosperar, d'èxit de que fos aprovada. Bueno, menteixo. És a dir, amb les esmenes que va presentar Convergència i Unió, li donava la volta com un mitjó a la proposta que nosaltres presentàvem, i per qüestions de ROM i per qüestions de lo que és dinàmica de ple, s'haguessin aprovat les esmenes incorporades a la moció i s'hagués aprovat la moció. Aleshores, davant de la presentació d'aquestes esmenes, el grup proposant, que érem nosaltres, hagués hagut de votar en contra d'aquestes esmenes, però s'hagués aprovat la moció. Per tant, una certa incoherència del nostre reglament orgànic municipal que hauríem de veure com ho gestionem. Ja no és la primera vegada que passa, i aquesta va ser una de les qüestions que ens va fer que nosaltres retiréssim la moció, perquè a través del nostre text, amb la incorporació del text de Convergència, no volíem a la vegada justificar que prosperés una manera de contractar que nosaltres entenem que és bastant millorable, que es podria millorar. Clar, perquè jo he dit el nom de la moció, que repetim, és contracte de serveis de publicitat i informació institucional sobre activitats i serveis municipals. Correcte. Que és molt llarg, però ens ho pots explicar ben bé en què consisteix, perquè segurament molts espectadors i espectadores s'hauran quedat totalment igual. Bueno, l'Ajuntament té una contractació pública del que seria la publicitat institucional de l'Ajuntament. Els anuncis que es fan en premsa, amb tot tipus de premsa, són una qüestió, des dels cursos de cuina, a les activitats que fa el propi Ajuntament, etcètera, etcètera, i després hi ha una més, diguéssim, més obligada per llei, que són els edictes, que són els anuncis públics de presència i de contractació. Bé, l'empresa que estava prestant aquest servei tenia la contractació per dos mitjans de comunicació i un dels dos mitjans doncs, es va tancar una capçalera. Clar, això es va tancar el mes del 31 de desembre, va sortir l'últim número d'aquest mitjà de comunicació. A partir d'aleshores nosaltres vam dir no pot ser que aquesta contractació, que en el seu origen havia estat per un procediment tancat i sense publicitat, a partir d'una justificació dels serveis jurídics de l'Ajuntament que deien com que era l'únic proveïdor o l'única empresa de comunicació que podia prestar aquest servei, doncs se'ls va adjudicar d'aquesta manera. Nosaltres ja fa dos anys, bueno, el juliol farà dos anys, ja vàrem dir que les coses no s'estaven fent bé, o creiem que es podien millorar molt. No si estiguessin fent bé, no, perquè té una forma legal, és jurídic, però no s'estaven fent bé. Ja ho vàrem dir fa dos anys, i ara que se'ns obria la porta i l'oportunitat de segmentar aquesta publicitat, doncs dir, doncs no ho segmentem, sinó tornem a posar el paquet davant de la concurrència pública i que s'hi presentin les companyies o les empreses que vulguin gestionar la comunicació del nostre Ajuntament. Sense prejudici que l'empresa que estigués prestant o que està prestant actualment aquest servei s'hi pogués presentar també. Hi ha moltes fórmules, en la construcció hi ha les UTEs, i en serveis també s'ajunten empreses doncs, per formar grups i per gestionar aspectes. No? Aleshores nosaltres dèiem, ara és l'oportunitat de treure de nou i de tornar a fer les coses ben fetes. Clar, davant, diguéssim, d'aquesta voluntat de desvirtuar una mica aquesta proposta, doncs nosaltres vam haver de retirar la proposta. A més, això formava part, diguéssim, d'una part contractual. I a més, nosaltres vam constatar en el ple que trobàvem, d'alguna manera, si més no reprovable, l'actitud d'altres grups municipals doncs, que s'havien entrevistat prèviament amb aquest grup empresarial abans de que passés el ple, el punt pel ple del mes de març. No? El nostre grup municipal, i així ho vam fer saber en el ple, i així li vam fer saber a l'empresari que ens va citar per poder parlar sobre aquest punt, va ser que el nostre grup municipal mai té entrevistes prèvies al tractament de punts que afectin a l'ordre del dia del ple. Més que res, a vegades ens podria condicionar el sentit de vot. I davant d'aquest dubte, nosaltres decidim, per motiu propi, doncs no presentar-nos en aquesta reunió. El que facin la resta de grups s'ho han de mirar. Però després el que nosaltres també vam intentar deixar dit en el ple va ser podem parlar molt d'ètica,
podem parlar molt de transparència, podem parlar de bones pràctiques, però si quan ho tenim a l'abast de poder aplicar-ho no ho fem, doncs bé, aquí cadascú, cada partit ha de mirar-se amb si mateix. Perquè els altres grups, tant de govern com de l'oposició, haguessin votat a favor, en contra de la moció? Bé, això no es pot saber. Jo puc intuir que el vot hagués estat majoritari, en aquest cas. No faria falta una majoria absoluta, però jo crec que hagués prosperat, diguéssim, la moció amb la incorporació del text de Convergència. Vam veure Mercè Conesa especialment enfadada. Vas entendre la seva reacció? Vaig entendre la seva reacció i també faig una petita autocrítica en dir que potser no em vaig saber explicar correctament allò que volia explicar aquests dos grans blocs. No? Primer, parlar de la contractació i després parlar de quina és l'actuació que fem els grups municipals de la gestió de la informació i de la gestió de quan hem d'emetre un vot. Jo la vaig trobar desencertada també. Jo crec que també va haver-hi una mica de sortida de to. Les meves paraules van ser molt, molt mesurades. A més, és la primera vegada que llegeixo un text per no deixar-me res ni desestructurar el discurs que tenia. Jo entenc que ella, com a alcaldessa i defensora del grup municipal de Convergència, en aquest cas, doncs, havia de dir el que va dir, però vaja, això és com el futbol, no? El que queda dins del camp no surt després fora. Jo, les relacions amb l'alcaldessa, amb la Mercè Conesa, són normals, són bones, ens coneixem des de fa molts anys, a més som de la mateixa quinta, per tant, algú ens uneix, i bé, no li trec més sentit del que té. Un cop retirada la moció, quin és el següent pas? Perquè clar, la cosa s'ha retirat la moció, penseu fer algun altre tipus de no sé si una altra moció, alguna instància, alguna cosa? Bé, ara veurem com reacciona l'equip de govern, quin és el mètode de contractació que fa. Alguna cosa m'ha dit la regidora de comunicació, la senyora Joana Barbany. Suposo que la propera comissió informativa, que és la setmana entrant, ens informarà de com per on aniran els trets, i a veure, la contractació dels dos anys acaba el mes de juliol, diguéssim, la part que no sortirà. Veurem a veure com s'acaba d'encaixar tot. Jo crec que és prematur encara poder dir qualsevol cosa sense disposar d'informació. Però anem a canviar de tema. Un altre tema important és Delphi, ha presentat justament avui aquest ERO. Els treballadors veuen la situació complicada. Vosaltres sou un partit que heu estat treballant moltíssim amb ells. Com veieu vosaltres aquesta situació? Bé, podríem dir que podem ser optimistes o tenim esperança, però tampoc no m'agradaria crear falses expectatives. Sí que és cert que hi ha algunes ofertes sobre la taula, és cert que l'ERO s'ha presentat i s'ha presentat amb unes condicions que estan per sota del que fins ara tenien acordat amb l'empresa, el comitè d'empresa de Delphi. Aprofito per dir que no només estem parlant dels treballadors de Delphi, sinó estem parlant també dels treballadors de Ferrovial, que són 100 famílies més, aproximadament, que fan el manteniment de la maquinària i la neteja de Delphi. Per tant, estaríem parlant aproximadament d'unes 650 persones afectades, que hi ha algun projecte empresarial que pot garantir entre un 50 i un 70% la continuïtat de la plantilla. Això nosaltres ens volem agafar en aquest ferro. Que confiem plenament en les gestions que estan fent el comitè d'empresa. Jo crec que els anys d'història que porta Delphi i amb les condicions laborals que han obtingut s'han guanyat la nostra credibilitat i, a més, ells saben perfectament que la ciutadania i que tots els nivells de l'administració, tant Ajuntament com Consell Comarcal com Generalitat, estan per la continuïtat al màxima del projecte aquest industrial i empresarial. Jo els esperono que continuïn treballant. Si no tinc mal entès, properament tornarem a rebre els treballadors i aquest cop ja incorporats també els treballadors i el comitè d'empresa Ferrovial. Jo crec que no els hem d'ometre, han d'anar tot un pack. El que passa és que negociar a dues bandes, per un costat Ferrovial, per l'altre Delphi, però jo crec que bueno, la seva tenacitat, confio plenament. La setmana passada vam estar parlant amb el comitè de Ferrovial, amb el comitè de membres del comitè d'empresa de Delphi també hi estem en contacte, els nostres diputats estan treballant, el nostre grup parlamentari també, com la resta, no vull tampoc ser injust. Jo crec que intentarem que això arribi a bon port, que el màxim nombre de treballadors i treballadores de Delphi, de Ferrovial, de Sant Cugat, doncs es puguin quedar. I si no,
que almenys sigui la menys traumàtica i que sigui la menys dolorosa pels treballadors que es queden sense feina. Hi havia notícies de que hi havia 4 empreses que estaven interessades en la planta i una d'elles es volia quedar amb uns 200 treballadors. Vosaltres, des de com a regidor de Sant Cugat, teniu notícies sobre aquest tema? Bueno, tenim notícies de que, bueno, podien ser més, 240 treballadors aproximadament. S'està intentant negociar altres sortides. Les empreses semblen solvents i els projectes semblen solvents. El que passa és que, clar, tot casa amb una línia o amb una data de caducitat que és a partir de la presentació de l'ERO, es tenen 30 dies per poder negociar tot aquest intercanvi, no? Els treballadors demanaven temps, no ha estat possible. Se sabia que el mes d'abril l'empresa sí o sí presentaria l'ERO, però vaja, jo confio amb els treballadors i treballadores i amb els comitès d'empresa de Ferrovial i de Delphi per acabar, doncs, amb la millor solució possible per tots ells, i ells saben, a més, que tots estem al seu costat i que qualsevol cosa que necessitin poden tirar de nosaltres. Pere, se'ns acaba el temps d'aquesta entrevista. Vaja. Això sí, abans m'agradaria comentar amb tu una notícia que ha sortit aquesta última setmana, que és que Sant Cugat té els lloguers més cars de Catalunya. Què opineu vosaltres sobre aquest titular així? Bé, ja fa anys que el mercat immobiliari a Sant Cugat és molt alt, no? tant el de lloguer com el de compra. Sí que és cert que durant la crisi immobiliària, doncs, s'ha bellugat molt poc el mercat de Sant Cugat, s'ha mantingut amb unes expectatives molt altes, i que això fa que hi hagi dues qüestions bàsiques. La primera, el fet de rebutjar a la seva població més jove, que és la que té menys interès, o sigui, la que menys possibilitats té de poder-se emancipar, i per tant té uns costos elevats de vivenda superiors. I la segona qüestió és l'efecte crida d'un determinat estatus de famílies o de persones amb recursos econòmics suficients per poder-se pagar a la vivenda. No només és la vivenda, al voltant del mercat immobiliari hi ha tot el mercat directament de consum. Hi ha moltes famílies que actualment se'n van a comprar a les poblacions veïnes o a les grans superfícies perquè realment els preus són més cars aquí a Sant Cugat, no? Aleshores, bueno, som conscients que hem construït una ciutat cara per viure-hi i cara per poder-hi consumir. Aleshores, fa aquest doble joc, i nosaltres, com a formació política, mantindrem la lluita pels interessos d'aquestes classes, doncs, que no poden arribar a aquest nivell, i que, a més, intentarem, doncs, que la població de Sant Cugat s'intenti quedar aquí a Sant Cugat i la qualitat dels serveis públics augmenti, que en aquests moments, doncs, jo crec que podríem millorar bastant. Doncs Pere, ara sí, se'ns ha acabat ja el temps. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Em sento haver-me allargat amb algun dels temes, però creia que era bo el poder clarificar algun dels aspectes. Perfecte, moltíssimes gràcies. Molt bé. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.